vaig entrar l'any 1950 a Can Maristany i vaig entrar com a ajudanta del taler ample. Llavors, al cap del temps, ja em van donar un taler per teixir i feia de teixidora. I fent de teixidora va durar uns 6 o 7 anys, perquè llavors resulta que mentre les teixidores, quan s'acabava el plegador i en posaven un de nou, l'havíem de nuar i fer de nuadora cadascuna. I per cert era una feina, a mi almenys em representava, que era una feina avorrida per les altres persones. Per mi no, perquè com que m'agradava tant, és el que anava de pressa perquè m'agradava. Però reconeixia que n'hi havia companyes que els hi trigava més d'acabar de fer la feina, amb el sentit que era la feina una mica avorrida. I a mi, al cap dels 7 anys, em van treure de teixir i em van posar de nuadora, amb el sentit aquest. I llavors de nuadora, passadora, que era, esclar, quan s'acabava el plegador i començar de nou, llavors a preparar si hi havia canvi de mostres del teixit de la tela, de les lones, llavors havien de preparar els pintes i fer-ho d'una altra manera, en preparació de la nova feina. I llavors vaig fer ja fins de l'any 50 que vaig entrar fins al 82 que van tancar, no mentida, de l'any 50 fins potser els 75 o així, més o menys perquè no me'n recordo, treballàvem amb l'empresa Maristany, però llavors van entrar els altres amos de Tecnofibra. Amb els de Maristany, que feia de nuadora i passadora, llavors va fer tots aquests anys aquest sistema de treball amb molt de gust, perquè es treballava com si fossis a casa teva, unes companyes fenomenal, estàvem molt bé, molt feliços. I llavors fèiem de les 5 del matí, 5 i quart o 5 i mitja, fins a les 2:45, i llavors a la tarda tornàvem a fer hores, de les 3 fins a 2:45 de la tarda, això durant bastants anys. Quan no teníem gaire feina a baix, ens posaven a dalt a la valeria. Clar, jo amb 14 anyets parlava molt el català i així ja hi havia bastantes persones que parlaven el castellà i jo llavors vaig tenir, no el problema, però em vaig anar acostumant aprenent el castellà perquè definitivament no el sabia i amb els anys em vaig anar practicant. Llavors també hi havia una altra cosa que cada setmana en deien una gratificació, en deien el garat, que ara avui dia hi era la prima, la que si et passaves del tant per cent que et tocava, en deien la prima, però l'any 50 en deien el garat, cada setmana. Jo a l'edat de 12 anys, la meva mare treballava a Cal Sobrano, i a l'edat de 12 anys jo anava a cuidar unes nenes perquè els estudis a mi no m'anaven, ara me'n arrepenteixo. No m'agradava gens, m'escapava el que era. I llavors la meva mare, als 14, que no tenia els 15 anys, em va posar a Cal Sobrano. Vols venir a Cal Sobrano? Sí. Llavors tindràs un gra, això de la prima, i te la quedes tu, i llavors al canvi em donava més ànims. I vaig entrar a la valeria, a fer les veles de Sebastián Elcano, que em posaven amb totes les dones allà, i esclar que el que era la més petita, fèiem amb un quart de mà, i cada tros era una pesseta. I per una pesseta, Maria, acaba, que ja hem acabat cap nosaltres, vinga, va! Tiraven endavant la roba i començaven amb un quart de mà, que si t'apunxaves apunxaves els dits i tenies que anar amb aigua i sal perquè sortia pus i tot. Unes agulles gruixudes així, ella ho sap també, això. I vaig estar allà i fent de tot, els sacs de correus, després sacs d'aviació, i a última hora fèiem els trajes dels soldats que treballaven. Llavors també fèiem els colls eren els matalassos que tenien els soldats i tenien que fer una vora, i això ens ho donaven a casa. I ho portaven cap a casa i ho fèiem. I amb una màquina de cosir ho fèiem, tros la meva mare, tros jo, la meva germà també ens ajudaven, i els sacs d'aviació també. Els sacs d'aviació que eren grisos amb les lletres blaves. Els de correus eren grisos amb les lletres vermelles. I això també ens ho portaven cap a casa i ho fèiem i ens pagaven, una misèria, ens pagaven. Sí. Jo dic, jo en l'època de Maristany, fenomenal.
molt. Quan va venir canvis, que va venir el Conde de Queralt, llavors del Conde de Queralt el Tecnofibra, que el Tecnofibra va acabar d'espatllar tot. Inclús, mira, volien arruïnar-lo ja. De l'any 50 fins al 82, que era el diada de Sant Joan, del 82, doncs els delegats, als veure que feien uns mesos que no cobràvem i tot això, doncs ens van aconsellar, que els hi vam fer que anar en favor de l'empresa, que renunciéssim a la feina, i així ens ho vam fer. Vam firmar, esclar, vam perdre tot. Ara no ho faries ni jo ni tu? Sí. I jo, les que em coneixien, i em deien, Rosa, busquem uns advocats, i a casa em van dir, no, t'embolic, jo ho vaig deixar córrer. Sí? Bueno, doncs jo treballava als telers, feia d'ajudanta, amb una senyora que es diu Mercè Cardell, que per cert que encara viu, i treballava amb ella, i feia d'ajudanta. Ella feia el teixit i jo l'ajudava. Fora d'això, francament, el senyor en Vicenç Cantó, que es deia l'encarregat, que parlo de molts anys, Vicenç Cantó es deia, no era gaire simpàtic, pobre, ens feia cada crit, oi noia? Ens cridava, però bueno, era normal. Era normal, eren jovenetes i la joventut ja sabem el que fem a vegades. I una de les coses que me'n recordo molt és que a ella una vegada se li va ocórrer, escolta això, estàvem als teixits, oi? I a fora hi havia, era la Valeria, allò, aquell quadre, allà fora, diguem, i se li va ocórrer a ella anar a agafar una rateta, me'n recordo com si fos ara, grossa, una rata, la va lligar al coll i la va passejar per tot. Uns crits que van fer tothom rient, cridant, amb una ratassa, se li va ocórrer amb ella, a mi no, i lligada del coll, i la passejant per allà. D'això sí que me'n recordo molt jo, Maria. Sí, prendament. Que sí, te'n recordes? Sí. Era ella el que ho va fer-ho. I totes corrents i cridant com ximples per allà. Jo fora d'això, francament, no me'n recordo gaire més. Jo vaig treballar 10 anys, allà. Vaig començar als 15 anys, em vaig casar als 25 anys i ja es va acabar. Però sí, uns 10 anys molt macos, la veritat, sí. Treballàvem, ens aixecàvem a les 5 del matí, començàvem a 5:45, que Déu-n'hi-do, cada dia a les 5 del matí, que és ara que encara jo m'aixeco a les 5 del matí, que em desperto i no puc dormir, i mira que parlo d'anys, doncs la veritat em desperto i m'haig d'aixecar. Doncs sí senyora, d'això sí que me'n recordo molt. I teníem una son, ai, no t'ho perdis, i a la tarda dinàvem, arribàvem a casa a dinar, i després de dinar a fer feines, a rentar a mà, no com ara, que es renta amb lavadores, no, a mà, Però bueno, uns anys bons, la veritat sigui dita. Pues jo me'n recordo que ens aixecàvem a les 5 del matí, passava el sereno, que es deia el sereno, picava la finestra, sí, la porta, i deia, Juana, avisi les seves filles que està plovent molt i que els torrents baixen de punta a punta, tots els 3 torrents, tenien que passar aquest, el del casino i l'altre, del Sobrano. Diu, i llavors, diu, han caigut molts fils elèctrics i no hi ha llum. I llavors la mamà ens deia, mira, hija mía, con cuidado, que si esto, que si l'altre. I tenien que passar el torrent. I saps què fèiem? Passàvem per baix pel camí ral perquè no podien passar els torrents. Així com ara estan enfaltats, llavors baixaven totxos, coses de la muntanya, arbres, coses així, que quedaven tots els d'això, tots embossats. Me'n recordo d'això. Arribàvem a Cal Sobrano, xopes i amarades. I xopes i amarades es tenien que posar a treballar. I havia sigut teixidora, havia fet conotill, teixidora, havia fet conos, havia fet l'ordidora també, havia fet de tot això, havia fet, gràcies a Déu. Però érem felices. Això és veritat. Dintre d'això eren felices. Sí, noia, sí, llavors, és veritat. si estàvem cansades, saps què anàvem? Anàvem al vàter, com que no ens veien, que hi havia els vidres aquí, ens assentàvem 10 minuts, va, noies, va, que en Vicent dona voltes, sortíem del vàter, com si res, treballar, tot això. Vull dir que havíem sigut felices, sí. Dintre de tot això, havíem sigut molt felices. Això és veritat, Això et dono la raó perquè és tota la raó, noia. Sí, molt. No teníem molt, res. Però no teníem molt, no teníem res, diràs. No teníem res la feina que teníem per viure. Sí. Al juny i a l'octubre ja entrava, als 14 anys vaig fer els anys. I al juny
I a l'octubre ja entrava a treballar a Can Bassols, a tallar, de teixit. Vaig aprendre primer, has d'aprendre a fer les bobines, bé, en fi. I fins que no arribes a dalt en els teixits. I allà vaig aprendre de ser teixidora. I vaig treballar allà fins a 21 anys, que és com me vaig casar. I vaig venir a viure a Masnou. Que llavors aquí a Masnou, doncs jo m'enyorava molt, molt. I al total que al final vaig anar a Cal Soberano a demanar feina per teixir. I em van dir que sí, però que per teixir no podia ser perquè estava tot complet. Si volia, que m'ensenyarien a ordir, a l'ordidor. I jo vaig dir que, bueno, el que volia era treballar. I ara al final em van ensenyar a ordir i vaig portar un ordidor. Tenia per encarregat en Gisbert, que em sembla que encara és viu, però ja també ja és gran. I allà hi vaig treballar poc perquè precisament a mi em van tenir d'operar l'orella perquè ja sordejava. Bueno, pues en mi trabajo, que estuve enganchada en el año 69, que me vine aquí a Cataluña, y estando aquí en Cataluña a los meses fui al cine y por los anuncios del cine, pues mira, me fui a la fábrica a pedir trabajo. Y al momento, dice, pues, al día siguiente, dice, ya puede empezar. Pues fui mi hermana y yo. Y allí conocí a mi marido. Pues me traía por los hilos, que eran unos canutos. Y entonces de ahí iba la máquina haciendo los ovillos grandes. Y una vez, pues, como más me conocía, pues el hilo me lo traía peor. A los otros, bueno, y a mí el peor. Cada momento que iban llegando, el hilo me se partía. Hasta que un día lo enchegué a freír espárragos. Pues de ahí, pues entonces esos conos, pues ya pasando de todo esto, pasando los conos, el canuto aquello grande, ahí iba al telar. Y es del telar hacia la tela. Y de la tela iba al estampado, que el estampado estaba al lado de la fábrica de Ganchala, porque estaba puerta por puerta. Y de ahí, pues, no sé qué más explicarte, porque después tenía las maquinitas, que eran unas máquinas que eran como tijeras, que eso iba haciendo nudo. Lo cual, como un momento que era aquello una cosa muy grande, que iba dando vueltas, pues cuando en cuando pues los hilos se enganchaban y había que parar la máquina. La cual por un día, por desgracias, había una compañera que también estaba haciendo igual que yo, fue a coger el hilo y se pilló la mano con la máquina, que lo cual el brazo se llevó un buen trozo de brazo y tuve el reflejo de un puñetazo para la máquina. Pues a mí me tenía más confianza y me lo daba a mí. Ahí que pasaba por el hilo a partir que se rompía tanto, porque a veces contra más conos grandes se hacían más prima tenía. Pues las otras tenían más prima y yo tenía menos. A la hora de plegar, porque entrábamos de 1 a 10, pues a las 9:30, pues todos íbamos con la máquina, dale que te pego, para dejar la máquina limpia para el último turno. ¿Qué pasaba? Si la máquina no dejaba limpia, pues esos conos más grandes, pues ¿qué tenía la prima? Los últimos que entraba. No lo que se iba, no, los que entraba. Y yo ahí me cabreaba. Que ahí veía el tope que siempre íbamos corriendo. Y hoy había una borra tremenda, porque te salían los pelos y vamos, todo era blanco, porque hasta la nariz cuando sonaba era borra. Algodón, era algodón puro. Y ese algodón puro pues venía no sé si venía de afuera, porque de aquí de España más bien no era. Pues eso es más bien porque la fábrica era de afuera, de extranjería. Y eso, máquina la montaron aquí. Cuando cerraron, pues entonces ya la máquina se la volvieron a llevar otra vez. Y cerrada, sigue. Y eso salía todo blanco. Y esa tela, cuando lo hacían abajo en el telar, entonces era todo tela. Y entonces esa tela, al estampado, que yo tengo una sábana, aún me la guardo. Y la marca bien, pero hacía una tela muy bonita, la verdad que sí. Y abajo pues estaba la teladora. Y muy bien.
Bé, soc Maria Teresa Vidal, he treballat, la meva vida laboral ha sigut bastant variada, però aquí a Masnou he treballat en 2 empreses tèxtils, en una perruqueria també, però anem a tractar el tema tèxtil. Vaig estar a Can Xala, vaig començar als 16 anys i vaig estar en el departament de personal, omplia setmanals, que abans es cobrava per setmanes, i el procés d'aquella empresa era feien les peces de llençols, de cotó. I jo em recorria a la fàbrica perquè ajudava en el laboratori a fer les proves del cotó, i a mi em va quedar molt gravat a la memòria i vaig trobar molt maco el procés que fa el cotó quan arriba de les bales, que segons m'han dit ja venen del port, entren per port sempre, i ja venen classificades, o sigui, quan van anar a les empreses ja saben el tipus de cotó que tenen. I llavors, quan era la bala, desfeien la bala, que no sé si en deien el batant, no, el batant no era aquest, no, era un departament, d'allà passava les matxeres, que eren uns conos molt grans, i el cotó quedava com el dit de gruixut, i d'allà em sembla que ja se'n anava, potser en salto coses, me'n recordo de les màquines contínues, que era del fil gruixut, llavors quedava aprimet, per ja poder fer-se el teixit. I llavors va ser una experiència per mi, vaig estar 6 mesos, però em va agradar moltíssim, m'ha quedat molt gravat això. I llavors aquí vaig fer de perruquera també a Masnou, però me'n vaig anar a Badalona, empresa tèxtil també, que allà es feia xenilla, que ara és moda i abans ja la fèiem. I llavors l'any 74 vaig treballar a Can Dògit, a l'oficina també, departament de personal, sempre he anat separat departament de personal, que fèiem els setmanals, també omplíem els sobres i tot. Allà no vaig recórrer massa a la fàbrica perquè estava més centrada al tema de personal. Fins l'any 75, que llavors jo ja vaig plegar, al tenir el segon fill, ja no vaig poder continuar treballant. Bueno, a mi, com que era molt joveneta, em posaven a tot arreu, una mica, per anar aprenent. A la part de la llana m'agradava molt, que estava a la part de dalt. I en allà, vale. Llavors, bé, anava aprenent, bé, treballava bé. Però, clar, llavors, si enronàvem les companyes, llavors em castigaven. Llavors em posaven en una habitació, a soles, o amb l'altra companya, i en allà posar etiquetes en els canotillos. Llavors d'allà veníem aquí, a baix, o sigui, jo he corregut tota l'empresa. Quina ocupació tenien en aquesta fàbrica? Doncs em feien anar a tot arreu, d'un cantó a l'altre. De les llanes, quan feia falta, després em feien fer catxes de cartó amb un pedal, que em vaig punxar el dit, els canotillos, o sigui, a tota l'empresa em feien anar. O sigui, com cap aquí, cap allà, cap allà, cap allà. Per això, no em vaig adaptar. No em vaig adaptar perquè no m'hi trobava bé. Quan vaig entrar per fer bitlles a les canilles dels telers, crien telers. Hi havia uns telers llargs que feien per fer lligues i uns altres que feien teixit per fer faixes, més amples, petits, però feien les faixes així. Llavors hi havia una altra secció, que allà no hi vaig treballar-hi. Fèiem faixes tubulars, que es deien. I després, amb els anys, llavors jo vaig anar a fer de rodets, rodetera. I llavors van entrar unes màquines de Rachel. I aquestes màquines de Rachel vaig anar a treballar. I sempre més vaig treballar les màquines de Rachel. Primer eren antigues, però després ja van posar unes de modernes, van fer la sala nova, que ja es veu per aquí, que van fer una altra sala, i aquí vaig treballar molts anys. I vaig anar passant així la vida, fins que vaig plegar als 49. I vaig plegar perquè és una feina que havies de muntar la màquina, sí, però per passar els fils, aquest era teixits de Rachel, que es feien faixes, sostens, coses amb licra i la goma, i com ne dèiem de la goma? Bueno, era diferent de l'altre, això era un nylon i licra, això, el fil era nylon i licra. I llavors havies de passar un fil així, es veu? Havies de tancar aquest ull per això, i se suava, amb ulleres i tot ja suava, ja no podia. Ara muntar la màquina sí, però ja no podia. I mira, vaig anar passant així els anys, fins que vaig plegar. Sí, que estaven parades de les Rachels antigues, que primer eren les antigues, i anàvem a la secció que feien tubulars, enquillar, que es cullen els punts per fer la faixa. I em ve el director, que llavors, ara pobret, em sembla que és mort,
em mira així i diu, Carmen, diu que ens podria fer aquest pedido. I jo me'l miro així, perquè jo també tinc mal gènit. Que escoltin, senyor Martí es deia, dic, vostè vol que li faci un pedido per en 2 dies, Dic, però vostè em treu els 10 pessetes de prima. No me les va treure més. Si estava parada no me les va treure més. Això són les 2 netes que me'n recordo més. Doncs mira, me l'esbarada anava sempre corria. Si feia tot el dia, encara pitjor, i si feia de matí a tarda, que l'has ben fet, de matí a vegades tarda, 2 setmanes de cada. Molt esbarada sempre. Però bueno, ho feia. Ara sí que, escolta'm, ara tenim hores de sobres, perquè no treballant, però llavors corria molt, Però encara feia ganxet i feia mitja com podia. El meu marit em deia, no sé per què fas mitja ganxet a la festa. Dic, ai, deixa'm, perquè a mi m'agradava molt fer-ho. Vale. Doncs els conetillos, al cap de... No sé quin any es van fer plegar, una colla, no me'n recordo l'any, i llavors al cap d'un temps jo buscava feina perquè era jove, i em van dir, per què no vas als conetillos? Jo dic, pues sí que aniré als conetillos. I vaig anar-hi, i sí, em van cridar. I jo, com que ja anava guiada de Cal Sobrano, ja sabia agafar les troques, picar-les, col·locar-les a la màquina, llavors fer els rodets, jo feia els rodets, el portava allà i allà feia els conos, i els conos els portaven a la màquina, i a la màquina feien els conetillos. I allà tenien com un bar, no com un bar, com una cuina. I quan era, per exemple, la diada de fer alguna cosa de menjar, doncs calentàvem el menjar allà i a l'hora d'esmorzar ens ho menjàvem la mar de bé. Perquè vaig entrar allà, clar, jo les coneixia però no tenia el contacte de Cal Sobrano, m'entens? I a l'entrar vaig trobar així, però llavors em vaig obrir. Diu, Maria, aviat et faràs això, que si l'altre. I també m'ho vaig passar bé. Vaig treballar 20 anys, m'ho vaig passar molt bé. I llavors als tenir els 14 anys me'n vaig anar de la primitiva, que era la primitiva, i me'n vaig anar a Can Tàpies, que era a sota mateix de on hi ha el vidre. I llavors allà vaig estar 2 anys, quasi 3 anys, fent de rodatera. Allà feien samarretes amb uns talers rodons, n'hi havia 4 o 5, i llavors hi havia 2 o 3 màquines de fer rodets, que d'allò les troques les passaven en els rodets. I llavors, quan al cap de 3 o 4 anys, aquest senyor va dir que es venia a la fàbrica i que la tancava. O la tancava, però les venia. I el senyor Usson, que era també tenia coses així de teixits, li va comprar la fàbrica. I en aquesta fàbrica, esclar, van entrar totes les que hi havia, que treballaven allà, menys una servidora. El per què ho vaig saber-ho anys després. I llavors, clar, em vaig quedar sense feina. Ens van indemnitzar. Jo vaig estar molts anys, vaig estar uns 3 anys, 2 o 3 anys, i llavors ens van donar uns diners per la indemnització que et despedien, oi? Allà era el motiu que tenia la fàbrica aquesta, els canotillos. Tothom ho coneixia, en vez de Sadalinas El Pino, era els canotillos. Això és el que sempre s'ha dit, vull dir que la gent ho coneixia per això. Jo era rodatera també allà, jo posava de les troques que venien amb uns paquets molt grossos, llavors jo treia i treia una troca com de llana, saps la llana, però en fil, llavors teníem unes barres així llargues, la posàvem allà i la picàvem perquè el fil se separés. Llavors ho posàvem en unes rodes que hi havia i llavors d'allà amb un rodet que es anava cargolant. Tenies que vigilar que no s'omplissin tot perquè llavors es feia malbé el fil. Vull dir que això nosaltres sempre ha sigut els canotillos. Doncs vaig començar una de les meves primeres feines van ser els canotillos al Pino. La meva feina era amb unes màquines que eren així, que hi havia uns carrets a dalt,
Llavors anaven els fils amb com unes puntes que hi teníem de posar un cartó que es cargolava i llavors això omplien de fil i amb unes tisores teníem de fer un tall perquè quan es acabava d'omplir posar el fil perquè no s'escorrés. Quan estaven els posàvem en unes caixes que anaven com uns quadrats, omplint-los, i llavors els apilàvem i això servia per les merceries, eren fils per cosir vestits o el que sigués. I vaig estar-hi un any o dos i després ja vaig canviar de feina, vaig anar al tèxtil, al Camp Montmari, que feien jerseis. Allà tallàvem els jerseis, els feien, els omplien. Jo estava de talladora. I en els conotillos només vaig fer aquesta primera feina i després ja no. Després ja vaig anar a tèxtil, a Camp Montmari, i de Camp Montmari ja me'n vaig anar a Barcelona amb una perfumeria i a Masnou també vaig estar fent sostens en una casa Xumilla, es deia. I vaig fer diverses feines diferents, que no eren ja de fils. Havia estat enganxant etiquetes de cava, a la Telefònica. La primera feina va ser canotillos i Telefònica els caps de setmana. Venien les peces, llavors nosaltres les tallàvem, la senyora Maria, que era la mestressa, era la que feia el patronatge. Llavors hi havia els overlocks, que és les que els cosien, nosaltres tallàvem, després els cosien i d'allà ja anaven directes a la botiga. A més, aquesta fàbrica tenien una botiga, en Masnou també, que els venien, i ho feien tot. Venia la roba i d'allà ja sortien els jerseis i eren jerseis de qualitat, molt bonics, feien de tota classe, d'home, de dona, de tots. I hi havia totes les màquines que és per cosir, que normalment són overlocks.